La jornada pitiusa del candidat del Partit Popular a la presidència del govern ha conclòs amb una reunió amb representants del món educatiu. Biel Company pretén millorar l'educació pública, però sense oblidar les altres opcions. No confondre l'objectiu amb el que són els vehicles per aconseguir l'objectiu, que a vegades aquell govern d'esquerres ho confon. Nosaltres l'objectiu no és tenir ni més educació pública ni més concertada. L'objectiu és formar bé en els alumnes d'aquesta comunitat autònoma. Company i l'aspirant del PP al Consell d'Eivissa, Vicent Maria, han lamentat que tot i els 4.000 milions d'euros més de què ha disposat Balears en la passada legislatura, a Eivissa continua havent-hi barracons i no s'hi ha construït cap centre públic nou. Públics, però també privats o concertats, i des del Consell Insular es pot favorir la construcció de centres concertats o privats mitjançant la declaració d'interès general. La candidata del Partit Popular al Consell de Menorca demanarà al govern que l'impost sostenible es redueixi a la meitat en temporada alta i que desapareixi en temporada baixa. Els objectius d'aquest impost vagin destinats precisament a el que és medi ambient, és turisme, però no a la, com s'ha fet ara, que ha sigut també una caixa de doblers per gastar en qualsevol cosa. El candidat a la batllia de Ciutadella assegura que quan governi reservarà una partida de 3 milions per inversions a urbanització. És Serpentona, crec que és una zona que requereix una intervenció. Nosaltres ens hem trobat a l'Ajuntament dos projectes que pugen 70.000 euros i bueno, jo crec que quasi és ridícul, no?, per les necessitats que té aquesta zona de Cala Galdana. Mateu Isern considera que el pacte ha estat incapaç de gestionar la seguretat ciutadana a Palma en aquests 4 anys. Critica que s'han tongut 200 milions d'euros més aquesta legislatura i no s'han destinat a les prioritats de policies i bombers. El Partit Popular s'ha adherit al pacte per impulsar millores per als bombers de Palma, que preveu augmentar places, adaptar vehicles i renovar equipaments d'aquest col·lectiu. Y además también habrá que dotar a los bomberos pues de los equipos de respiración, pero compatibles con los de comunicación, porque ahora cuando están en un incendio, si respiran no pueden comunicarse con los demás, una cosa absolutamente inaceptable. Des del claustre de Sant Bonaventura de Llucmajor, la ministra de Política Territorial en funcions, Meritxell Batet, ha fet una crida a la mobilització perquè el pròxim 26 de maig les urnes es tornin a tenyir de vermell. Tornen a ser buides i el 26 de maig les hem de tornar a omplir de vots i vots socialistes. De vots i vots socialistes. Batet ha assegurat que el govern espanyol necessita complicitats amb les comunitats autònomes i ha lloat la presidenta Armengol. Que no hi ha millor defensora de les Illes Balears que na Francina Armengol. Batet ha donat suport a les candidatures socialistes municipals de Mallorca. A Eivissa, la ministra de Treball s'ha reunit amb sindicats, assegura que des del PSOE volen millorar la qualitat de la feina al sector de l'hostaleria. Allà van reconèixer les malalties professionals de les Kellys i està pràcticament acabada una guia per prevenir els riscos laborals en el sector hoteler. El gobierno balear ha hecho muchísimo durante todos estos años para que la calidad del empleo en todo este sector mejore mucho. Valerio ha insistit que s'ha de complir amb el registre de la jornada laboral també en les empreses d'hostaleria. En el verano aquí va haber un refuerzo de inspección, como suele ser lo habitual, pero a nivel nacional, en 3-4 años, con los nuevos inspectores y subinspectores que se están incorporando, con las oposiciones que hay convocadas y con las que se convocarán el año que viene, va a haber un refuerzo de la inspección de la plantilla de 833 personas, un 23% más de plantilla. El candidat de Podem a la batllia de Palma ha signat avui el document de millora del servei de bombers de la ciutat. Jarabo aposta per augments de plantilla i de sous, equipament de qualitat i un parc de bombers econòmicament sostenible. El deute s'ha d'acabar, evidentment, i que a partir d'aquí totes les prioritats de l'Ajuntament han d'anar destinades a millorar les condicions laborals d'aquests treballadors públics i també les seves condicions per oferir un servei al ciutadà digne i de qualitat. La secretària d'Igualtat d'Unides Podem, Sofia Castanyón, ha donat suport a la candidatura de Sònia Vives a l'Ajuntament de Palma. Castanyón assegura que és fonamental que els consistoris tinguin un compromís ferm en la igualtat. Lo que tenemos muy claro es que vamos a estar trabajando con todo el compromiso que ya demostramos la legislatura anterior en la lucha contra las violencias machistas, en la lucha contra las agresiones sexuales, pero necesitamos además asegurar de que luego en los municipios, en las alcaldías, esa lucha también se materializa. La número 2 d'Unides Podem a Palma ha demanat la participació del vot femení el pròxim 26 de maig.
queremos que las mujeres salgan a decidir porque hay una gran abstención y la abstención suele ser femenina. Més per Palma, estimant Palma aprofita el quart dia de campanya per fer el seu acte central a un conegut bar del centre antic de la ciutat. Un acte que consisteix a donar suport a Antoni Noguera com a batlle. La trobada ha servit per presentar el manifest Jo Noguera, en el qual unes 130 persones de diferents àmbits ja han signat. Demanen que Noguera torni a la batlle de la ciutat i pugui continuar la seva gestió amb valentia, com ha fet en aquests dos darrers anys. Noguera reconeix que ha estat un honor la batlle de Palma i haver pogut frenar pressions i atacs de sectors econòmics que només volien mirar pels interessos particulars i no els de la ciutadania. Confiança no per les paraules, no, que amb una campanya de més és fàcil, sinó per els fets d'aquests darrers 4 anys, que és el que em fa tenir aquesta confiança. Fets com el tema del lloguer turístic i com la moratòria d'hotels. Estem fent com a de Palma una obra col·lectiva, però una obra col·lectiva que la fa tothom, no? I que tanta gent s'impliqui en aquest suport, en aquesta llista de persones que han fet d'aquesta ciutat millor, per jo és una alegria indescriptible. El BI vol promoure un gran pacte cultural entre les diferents institucions per tal que la programació arribi a totes les barriades de la ciutat i fomentar així la cohesió social. Precisament trobam que descentralitzant la cultura intentarem arribar a tot el conjunt de la ciutadania perquè els retribuents som tots, no només un petit sector. La formació vol que Palma sigui un referent cultural europeu. Pensant que s'ha de singularitzar Palma dins el context europeu, tenim moltes possibilitats patrimonials i d'infraestructures culturals, però no estan suficientment aprofitades. Proposen recuperar i actualitzar el pla de biblioteques. Ciutadans posarà en marxa una brigada express a Palma per eliminar immediatament les pintades als edificis públics. Aquest partit proposa un pla conjunt amb el Consell de Mallorca que tindrà en compte la identificació dels autors i la inclusió de sancions municipals. Nuestra policía local necesita estar reforzada. La dotaremos de recursos para poder perseguir a los actos incívicos que se están produciendo en nuestra ciudad.